Estem al Penedès a mitjans d'estiu, el raïm està començant a madurar, està canviant de color i per tant ens trobem en el moment del barolat. El barolat és un moment molt important que ens explica moltes coses. A partir d'ara ja podem tenir una idea de si la verema ve avançada, si la verema ve retrasada, de com serà el caràcter dels futurs vins. El barolat ens parla dels microclimes, ens parla de la terra, ens parla del vigor. És un moment clau perquè el raïm des de comportar-se com una fulla i comença a acumular tots els sucres provenents de les fulles que donaran lloc als aromes, a la matèria colorant, als tanins, tot allò que donarà el caràcter dels vins únics que tenim aquí al Penedès.